una de les accions concretes que començarem a portar a terme en breu és una minicampanya dins de la campanya Gas a Port Obert, que és a nivell de sensibilització en les confraries i sindicats de pescadors a l'estat espanyol. Entenem que, aquí tinc algunes dades de la quantitat de pescadors que hi ha a Gaza, 3.600 pescadors són els que hi ha a Gaza. Entre això, ells i les seves famílies sumen un total de 30.000 persones que abans depenien de la pesca i que Israel els ha limitat i per tant els ha bloquejat en aquest sentit. Eren persones que no només sobrevivien menjant ells, sinó que també comerciaven dins de Gaza perquè ja no els deixaven fer amb aquest peix que pescàvem. Recordem que qualsevol territori les seves milles nàutiques pròpies són 20. En el cas de Gaza aquestes milles sempre s'han estat limitant entre 6 i 3 i ara mateix ens trobem que al port de Gaza els pescadors només poden sortir fins a 3 milles nàutiques perquè si no són disparats per fragates israelianes que estan fent el bloqueig per mar i molts d'aquests pescadors acaben arrestats pel propi exèrcit d'Israel, ferits per aquests trets que es disparen des dels vaixells d'Israel o també morts dins dels seus propis vaixells quan el que feien era sortir a fer feina, sortir a pescar. Llavors, com a flotilla i encarant-nos en el que és el bloqueig marítim, creiem que era important també realitzar aquest tipus de treball amb els pescadors. Des d'allà els sindicats, la Federació General de Sindicats de Pescadors de Gaza dona com el nostre suport, tenim una carta que farem arribar també a les confraries i sindicats de pescadors d'aquí i el que pretenem a través d'aquesta mini-acció dins de la campanya que es diu Gas a Port Obert és extendre aquesta solidaritat que entenem que ja és gran amb el poble de Palestina a petits sectors que potser no tenen aquesta informació tan propera. Llavors, aquest any, una de les campanyes que portarem a terme i que potser no serà molt visible perquè la farem en els propis sindicats, és aquest tipus de sensibilització que abans, a través de Rumbo a Gaza, de fet aquí hi ha profes, hem portat la campanya a instituts, hem fet actes públics presentant també informes o participant juntament amb Amnistia Internacional en la denúncia, per exemple, del que vam viure nosaltres en l'atac del 2010. Aquest any, diguem que una de les línies de treball va centrada en les confraries i els sindicats de pescadors. Més enllà d'això, com sabeu, les flotilles de la llibertat no pretenen ser flotilles humanitàries, tot i que sí que hi ha ajuda humanitària en aquests vaixells. El que pretenen és anar un pas més enllà i fer una denúncia pública i política. Com deia el Willy, entenem que el que hi passa, l'ocupació de Palestina, el bloqueig a la franja de Gaza, és degut a la impunitat que Israel té i aquesta impunitat és deguda a que governs a nivell internacional estan apoyant que això passi. Per poder nosaltres difondre la iniciativa de la flotilla, però també el que està passant a Palestina, entenem la flotilla amb 3 línies de treball principals. Una és la línia política, que entenem també línia política el que estem fent ara, la difusió del que hi passa a Palestina. Més enllà d'això, el treball dins dels propis parlaments, com per exemple aquí a Catalunya, en algun moment ens reunirem també amb els representants dels diferents partits que es troben en el Parlament català per explicar-nos aquesta campanya i per demanar-los participació d'alguna manera. I després també amb la línia d'instituts que comentava abans, que entenem que, jo sempre dic que de petits se'ns educa als instituts i de grans ens eduquen als mitjans. Llavors, sobre aquesta premissa, entrarem als instituts, però també, i és el que deia abans de les 3 potes, entenem que la flotilla té 3 potes, una política que és el que us he explicat, i aquí ja passem a la segona, que seria la mediàtica. Entenem que els grans mitjans expliquen petites realitats del que passa al món i sempre des d'una perspectiva concreta, i entenem que la flotilla, a través de la flotilla, intentem donar una altra visió d'aquesta realitat i utilitzar la flotilla com també una acció directa però mediàtica, que el problema és el que deia el Willy, que ho va ser perquè en aquest vaixell hi va morir molta gent. Si no hagués mort gent, aquesta flotilla no se'n parlaria ara, i ho tenim claríssim.
però també tenim claríssim que la flotilla és una eina de difusió en aquests moments i per tant en aquest sentit l'utilitzem també a nivell mediàtic. I després la tercera pota de la flotilla, i aquest potser en el meu cas és una que em toca més personalment, és la part legal. Sabem que estem lluitant contra Goliat, però sabem que en qualsevol moment que Israel està portat als tribunals es posa nerviós. I es posa nerviós perquè en algun punt potser l'Interpol pot acabar dictant ordres de captura per ser portats a judici dels màxims responsables d'aquests atacs. Ara mateix hi ha diferents casos oberts a nivell internacional, però potser per acotar-ho una mica us explico els tres que jo entenc com a principals. El Tribunal Penal Internacional, el Mavi Marmara portava bandera de les Isles Comores. Doncs Comores va posar una querella, o no sé com es diu a nivell internacional, en el Tribunal Penal Internacional per denunciar que Israel havia violat, havia atemptat contra el seu territori, és a dir, contra el Mavi Marmara en aquest cas. Es va portar aquesta querella en el TPI, el TPI va investigar i aquí arribem a un dels punts de la història que és on comencen també els bloquejos legals. El TPI, després de la investigació, va arribar a la conclusió que hi havia hagut crims de lesa humanitat, crims de guerra en el Mavi Marmara, però amb l'afegitó que no hi va morir suficient gent com perquè allà es pogués jutjar. Llavors, aquest és un cas que ara està en aquest punt, els advocats hi estan treballant perquè, per suposat, es presentarà un recurs a aquesta decisió i s'intentarà anar més endavant, però bueno, és aquest bloqueig també legal que acabem tenint. En el cas de Turquia, que és el gran cas perquè molts dels morts van ser turcs, allà també hi tenim un cas obert, que de fet aquesta setmana que ve es torna a reprendre, crec que ja seran les 6enes audiències, i allà s'estan jutjant els responsables d'aquest atac però en la seva absència. És a dir, se'ls ha demanat que hi participessin, però per suposat no hi han anat. Se'ls està jutjant i bàsicament el procés en el que estem ara és que els jutges, diguem, estan escoltant els testimonis del que van viure en aquests vaixells. A Turquia també ha passat una història curiosa en aquest bloqueig legal que us explicava, que és que en aquestes audiències hi havia 3 jutges que formaven part del cas. Un d'aquests jutges hi va haver un moment que va escriure, diguem, tècnicament no sé com es diu, però una mena de resolució que demanava al govern turc sol·licitar a l'Interpol que les persones que estaven jutjades fossin portades a territori turc per ser jutjats. Aquesta petició, diguem, el govern no la va fer arribar a l'Interpol i el jutge que la va escriure va ser canviat d'audiència en una audiència inferior i per tant callant-li la boca directament. Un altre bloqueig legal, en aquest cas a Turquia. En el cas de l'estat espanyol, com sabeu, el PSOE en el seu moment va limitar la jurisdicció universal, el PP aquest any passat l'ha capat del tot i per tant ens trobem que a nivell de jurisdicció universal podria ser que el cas de la flotilla pogués ser tancat. Qui ha de donar el primer pas per tancar-ho és el jutge o els responsables que estan investigant, se suposa que estan investigant aquest cas, i aquesta ordre no ha estat donada. Però ens trobem que sí, a l'estat espanyol, des de l'audiència es va decretar que Israel havia comès crims de guerra contra les víctimes que van patir aquest atac el 2010 i va sol·licitar al govern espanyol que elevés el cas al Tribunal Penal Internacional. Següent bloqueig, el govern espanyol, per suposat, no ha fet aquest pas i per tant la querella en l'estat espanyol es troba en aquest punt. I us he explicat una mica així per sobre, la lluita política, la mediàtica, que tot i que costa, a poc tornem a difondre, i la legal, que seria la flotilla en el seu general. I llavors, per tancar més cap a la campanya concreta d'aquest any, Cas de Port Obert, aquest any hem cregut que degut a la crisi que estem vivint, sobretot al sud d'Europa,
llançaríem una campanya de crowdfunding, de micromecenatge, per aconseguir els diners que ens ajudaran a fer realitat aquesta flotilla. Aquí teniu informació que us hem deixat sobre de les cadires que explico una mica què es pretén fer en aquests diners. Aquest any la flotilla, com deia el Willy, serà la tercera flotilla, cosa que vol dir que no sortirà només un vaixell, en sortiran més, la quantitat no us la podem dir, per qüestions d'estratègia. I després sortirà la pròxima primavera, les dates tampoc les podem acotar perquè com més informació posem sobre la taula, més possibilitats tindríem que passi el que va passar a Grècia, com explicava el Willy, però per tant aquest any tornem a recuperar l'essència de les primeres flotilles on diferents persones i col·lectius de diferents parts del món ens coordinem i entre tots fem un pot comú per aconseguir una quantitat de vaixells i amb aquests diners s'acondicionaran, s'equiparan amb equipaments tecnològics per facilitar la connexió a internet, perquè entenem que és important per seguretat nostra poder retransmetre el que passa en aquests vaixells, veient el que ja ha passat abans, i aquests vaixells hauran d'anar parant a diversos ports, possiblement a l'estat espanyol pari algun vaixell, i per tant també s'hauran d'assumir aquests costos. Per tant estem parlant, jo quan em vaig ficar a la flotilla no sabia què era això dels vaixells, ni quins costos portaven, però un cop ets a dins te n'adones que els costos que et semblen reduïts es fan enormes i que qualsevol cosa val molts diners. Llavors aquest any, per la crisi van decidir no llançar només un espai on es poguessin fer donacions, sinó que també les persones poguessin rebre alguna cosa a canvi. I aquesta cosa a canvi són petites recompenses que se'n diuen aquestes campanyes i per tant hem decidit fer aquesta campanya de crowdfunding que porta el nom Gas a Port Obert i que després us ensenyarem el vídeo que resumeix una mica el que pretén ser. I més enllà d'això, la campanya aquesta de Gas a Port Obert tindrà una part informativa que ens mourem a diferents parts, en aquest cas del territori català, però també de l'estat espanyol, a difondre la iniciativa. El que us he comentat abans, que és potser la part més nova d'aquesta iniciativa, que és el vincle amb les confraries de pescadors i sindicats, i després una altra part que potser no l'havíem tocat directament altres anys, que seria la part que ha explicat el Felip, que entenem que no podem estar parlant de vulneracions de drets humans a Gaza o a Palestina en general, si no parlem també de que aquestes tècniques de combat que allà es proven s'exporten al nostre territori. I a través d'aquesta idea volem crear el vincle del que moltes vegades molta gent ens diu és que allò cau lluny. No ens cau tan lluny, perquè ho tenim a casa també. Ens cau lluny en proporció, perquè aquí no ens tiren bombes, sortim al carrer i no ens sentim bloquejats de moment, veurem amb la llei Mordassa i de Seguretat Ciutadana a veure què passa, però per tant se'ns està fent curt l'espai aquest que vèiem abans lluny, i per tant creiem que és una pota important en l'hora del missatge de Rumbo a Gaza i de la flotilla d'aquest any, parlar de les complicitats que maten i parlar del que tenim aquí a casa nostra. Llavors, la informació la trobeu principalment a la pàgina web, rumboagaza.org, i us ensenyem ara un vídeo perquè moltes vegades ens diuen, l'altre dia en una entrevista de ràdio em van demanar amb quin suport compteu des de Gaza o Palestina. Clar, es fa molt difícil perquè si tu parteixes una campanya que pretén ser de societat civil a societat civil, vol dir que d'entrada no neix de partits polítics, no neix de sindicats, pot néixer d'algunes organitzacions, però principalment som gent que participem d'això. I la resposta meva va ser, no sé, jo principalment a Gaza i tinc amics que són bloggers i quan reben la informació em diuen hosti que guai, com ho podem difondre, amb què podem ajudar. Sembla també que per legitimitzar les accions necessitis grans col·lectius que recolzin les iniciatives i en aquest cas creiem que el missatge que volem donar no és tant si ens apoyen o no, que hi ha organitzacions i sindicats a Gaza que, com heu vist, el tema dels pescadors, que ho recolzen, sinó que volem
donar visibilitat a la gent i que no és necessari que formin part d'una organització o no, com veureu en aquest vídeo, i surt una noia que és blogger i que et parla des del cor i no des d'una línia que marca una organització. I una mica el que ens interessa visibilitzar aquesta vegada és això, és que a Gaza hi cauen bombes, que hi ha gent que resisteix i com dirà la noia en el vídeo, que la seva realitat del dia a dia per ells és resistència. I res, una altra curiositat del vídeo, no sé si recordeu l'escena dels nens a la platja de Gaza. El pescador que surt en el vídeo és un d'aquells nens, era un nebot seu. Llavors, vull dir, Gaza és tan petit que qualsevol persona fa activisme, està en organitzacions i és... I aquest vídeo, testimonis que veureu que no està superben gravat i tal, però l'hem pogut muntar fruit d'una realitat. Una companya que és la Gala va estar vivint a Gaza durant un any, va gravar i ara quan llançàvem la campanya la vaig contactar dient hem de fer un vídeo, què tens? I em va dir, aquí tens el disc dur, no? I sobre això hem muntat el vídeo, hem parlat també amb la Teresa Aranguren, que aquest any serà una mica la portaveu d'aquesta iniciativa, sobretot a Madrid, i hem intentat construir aquest missatge que jo us he donat aquí, largo y tendido, en 3 minuts de vídeo. I això està. Sí, puc fer una pregunta impressionant? No, veiem el vídeo i després. Sigue el bloqueo, sigue la situación de impunidad de Israel y sigue además el silencio de la comunidad internacional. Having no tap water is not the norm, and having warplanes and drones flying all over the sky is not the norm. Gaza sigue bloqueada por tierra, por aire y por mar. La Armada israelí impide navegar desde Gaza y hacia Gaza. Gaza port was one of the main transportation channels for connecting Gaza with abroad. أي بمعنى إسرائيل تتحكم بالبحر كلعبة الشطرنج بمواسم ل3 أميال ومواسم أخرى ل6 أميال. إحصائيات الموجودة لدينا عمليا إسرائيل تعتقل ما يقارب بالعام الواحد 55 صياد وتقتل صياد، يعني عمليا إسرائيل Every day for us is a struggle, and to continue living under these very harsh circumstances is one form of resistance. Palestinian people declared so many times that they refuse totally this point of view that Palestinian cause as a humanitarian cause. No, it's totally political. This is the occupation, and we are convincing international community to leave this status of conspiracy of silence. Lo triste es que los gobiernos que tienen poder han hecho muy poco por aliviar, por introducir algo de racionalidad y de justicia en el drama de Palestina. Afortunadamente hay sectores de la sociedad civil que intentan por todos los medios que se perciba. Gaza Puerto Abierto es una acción internacional que pondrá en marcha una flotilla para denunciar el bloqueo a Gaza. Esta acción directa de la flotilla quiere volver a traer al primer plano de la actualidad el genocidio que se sigue cometiendo en Gaza y en el resto de Palestina. Gaza Puerto Abierto es el intento de que no nos olvidemos de Gaza, es el intento de que sigamos teniendo la mente y los corazones abiertos a la justicia.